Què s'hi ha de fer, així, a veure? Bé, pues ho traurem tota la fusta i totes les lloses, així obrirem la paret per a tornar a fer la paret de darrere i ho tornarem a muntar. Però possiblement mos faltarà poca cosa, de fusta i de pedra. No mos faltarà molta cosa. Sí, però... Thank you.
com està, que m'ara que no fiquis l'ull. Ja podeu dir alguna cosa, també. Hola, que acabem de dir.